Hola matestuberos, avui anem a veure què és el repartiment directament proporcional. Quan parlem de repartiment directament proporcional, es tracta de que volem repartir una quantitat a certes persones o usuaris o variables de forma directament proporcional. Anem a veure aquest concepte amb un exemple. Aquí tenim un exemple que diu: per un reportatge fotogràfic, 3 fotògrafs van cobrar 6.720 euros. Del reportatge, 14 fotos eren del primer fotògraf, 18 del segon i 24 del tercer. Llavors, quina quantitat d'euros li correspon a cadascun? És lògic que guanyi més euros la persona que va fer més fotos i que guanyi menys euros qui va fer menys fotos. Llavors, ja veieu que hi haurà més euros per la persona que va fer més fotos. Quan una variable puja, l'altra també. Llavors això vol dir que és directament proporcional. Sí? Ara que tenim clar aquest concepte, llavors hem d'utilitzar el repartiment directament proporcional. Com es fa això? Doncs per fer aquests exercicis sempre s'han de fer els mateixos passos. El primer pas és calcular la raó de proporcionalitat. Necessitem saber quants euros toca per foto. Llavors, sabem que es van fer 6.700... Sabem que es van guanyar 6.720 euros. I que en total, quantes fotos es van fer? Es va fer 14 d'un fotògraf, més 18 de l'altre fotògraf, més 24 fotos. Així que la raó de proporcionalitat aquí és igual a 6.720 dividit entre la suma del total de fotos. I això ens dona que són 120 euros per foto. Aquesta és la raó de proporcionalitat, és a dir, si un fotògraf hagués fet una foto, hagués guanyat 120 euros. Llavors el fotògraf número 1, que va fer 14 fotos, el fotògraf 2 va fer 18 i el fotògraf 3 va fer-ne 24. Llavors, quants euros toca a cada fotògraf? Doncs hem de multiplicar la raó de proporcionalitat pel número de fotos que va presentar cada fotògraf al reportatge. Així doncs, el primer fotògraf rebrà 1.680 euros. 1.680 euros. El segon rebrà 18 per 120 i el tercer rebrà 24 per 120. 18 per 120, 2.160 euros. I 24 per 120, 2.880 euros. El fotògraf que més fotos va fer és el que més diners guanya. Per tant, el repartiment sembla que està correcte. Com ho podríem saber si està correcte del tot? Si la suma de la quantitat de diners que hem repartit dona la quantitat de diners que teníem, és que l'exercici és correcte. Podem comprovar-ho. Llavors, comprovem-ho, va. Si sumem tot això d'aquí, què dona? 1.680 més 2.160
més 2.880, efectivament això dona 6.720 euros. Llavors aquest seria el repartiment de cada fotògraf. Anem a veure un altre exemple. Així agafem una mica de confiança amb el repartiment directament proporcional. 3 socis van posar en marxa un negoci aportant 5.000 euros al primer, 25.000 euros al segon i 20.000 euros el tercer. El primer any s'obtenen 60.000 euros de benefici. Com se'ls han de repartir? Bé, el primer que hem de pensar és si un soci va posar més diners, vol dir que haurà de rebre més diners. Llavors, sabent aquesta relació vol dir repartiment directament proporcional. Ara que tenim això clar, anem a veure com ho calculem. El primer pas és saber la raó de proporcionalitat. Llavors, el primer soci, el soci 1, va posar 5.000 euros. El soci 2 va posar 25.000 euros. I el soci 3 en va posar 20.000 euros. I tenim que el primer any es van obtenir 60.000 euros de benefici. Per tant, quina serà la raó de proporcionalitat? La raó de proporcionalitat serà igual a els euros a repartir, 60.000 euros a repartir, entre els euros invertits. Que si els sumem, quan sumen tots els euros invertits? 25.000 més 5.000, 30.000. Més 20.000, 50.000. 50.000 euros invertits. I això què ens dona? Este se va, este se va, i este se va, i este se va. 6 partits 5. Això és 1,2 euros a repartir per cada euro invertit. És a dir, que si una persona va invertir 1 euro, li haurien de donar 1,2 euros. Llavors, a la persona que va invertir 5.000 euros, quants euros li haurien de donar? Doncs li haurien de donar 5.000 per 1,2, que són 6.000 euros. El que va invertir 25.000 per 1,2 se li hauria de donar 30.000 euros. I el que va invertir 20.000 euros se li hauria de donar 24.000 euros. I tindríem el repartiment fet en proporció als diners que es van invertir. Un cop més, si sumem aquestes tres variables, això ens donarà 60.000. Llavors és la nostra confirmació de que hem fet bé l'exercici perquè hem repartit els diners que teníem per repartir i si ens fixem, qui més va invertir és qui més diners n'ha obtingut. Per tant, l'exercici és correcte. Us recomano ara que mireu i que feu una ullada als vídeos de repartiment inversament proporcional. I si voleu, podeu intentar fer exercicis i si us surten ho podeu comentar i si teniu algun dubte escriviu, poseu quin és l'exercici i intentaré ajudar-vos tan aviat com pugui. Que vagi bé.